Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Ja coneixem el nom, en aquest cas, de la guanyadora del concurs del disseny de cartell de festa d'hivern de la ciutat. És la Keila Olmos. És la que ha estat guanyadora i amb un cartell maquíssim, que Keila ens agrada moltíssim. Té molta imaginació, recull una mica doncs, aspectes de la festa major, no? I bueno, nosaltres estem molt satisfets. Un cartell fresc, inspirat en... I dic, vale, com represento una festa d'hivern, però que encara no és Nadal, no és, és tardor, però com ho faig? I quan vaig veure... Sí que vaig llegir-ho del tema de la violència masclista i vaig pensar, vale, vull dibuixar una noia i vaig estar mirant també vídeos de gent que havia estat a les festes anys anteriors i vaig veure que hi havia també un concurs de... Bueno, hi havia molta gent fent batucades o hi havia molts grups fent i dic, ostres, doncs una noia forta, valenta, tocant el tambor, doncs penso que pot ser una imatge bonica. Pensat des de l'Ajuntament per donar l'oportunitat que dissenyadors i dissenyadores locals puguin mostrar la seva feina. La gent jove de Sant Andreu de la Barca, els dissenyadors i dissenyadores, doncs tinguin una oportunitat. Que el seu Ajuntament els ofereixi la possibilitat de doncs, dissenyar cartells importants, que són cartells de ciutat i que tothom comparteix aquests dies. No? En total, s'han presentat 17 propostes de 7 dissenyadors i dissenyadores diferents.